per explicar la història, m'he convençut d'una cosa, que la història no és el resultat d'aprovar un examen. La història no és una enciclopèdia que parla d'història. La història no és un llibre intitulat Història, ni la història és res especial que nosaltres no puguem fer, no s'ha de fer. Jo el que veig i el que va a la conclusió és que la història som nosaltres. Nosaltres estem fent història. La història sense nosaltres no existiria. Seria geografia, seria geologia, ornitologia, biologia i altres mandangues acabades en via, però la història la construïm nosaltres. La història és un relat. I aquest relat s'explica, però a la vegada mentre s'explica es distorsiona. Hi ha els temps dels faraons, quan Akhenaton descobreix el monoteisme o descobreix o impulsa el monoteisme, doncs el fan haver de marxar del país i immediatament tots els llocs i les cròniques aquelles esculpides a les parets amb el seu nom es va esborrar i repicar. No tenim absolutament res del judici de Sòcrates. També, que jo he estat molts anys explicant com es relabora el Nou Testament, doncs tampoc sabem molt bé què va passar, perquè la crònica més pròxima que tenim és posterior, com 70 o 80 anys posterior a la mort de Crist. La història de Catalunya no cal, oi, que hi faci més esment, perquè no és el mateix la història de Catalunya explicada pels franquistes ni la història de Catalunya, ara permeteu-me la llicència, explicada per la CUP, per posar dos vessants diferents. No és el mateix la història del Barça explicada per el Mundo Deportivo o per l'esport que la història del Barça explicada pel Marca, oi? Doncs aquí és una mica el mateix. La història és una mica la nostra memòria. S'han fet proves interessantíssimes sobre la memòria dels nens. Recordo que vaig llegir a la revista Science, que agafaven una colla de nens i els explicaven la seva història fins a aquell moment, però afegint-hi alguns records falsos. I els científics arribaven a la conclusió que era fantàstic com algun d'aquests records falsos el nen el reconvertia i el treballava fins gairebé a constituir la seva pròpia història. En algun cas, el record fals era més potent que els propis records. Per tant, la història és necessari no només per aprovar un examen o per poder parlar en una tertúlia o en una sobretaula. La història és necessària per saber on som. La història és necessària per saber qui som, oi? Avui dia encara s'utilitza la història a nivell polític. Catalunya no ha sido jamás un reino. Catalunya no ha sido una nación. Cataluña es un invento de la burguesía. Oi? Catalunya no ha tenido nunca reyes catalanes. Això també ho deu haver sentit, no? Fins que un dia va sortir un investigador que jo admiro molt i que he llegit tota la seva obra, que eren russos, els reis de Catalunya, potser. Doncs, una història falsa és més fàcil de perdre'ns en el passat i de perdre'ns en el present i no saber quin futur volem. Jo penso que una de les claus de l'adulteració de la nostra història és assolar-nos la memòria. Fer-nos per sempre divagar en aquesta mena de nord-este d'Espanya i sud-oeste de França. Recuperant la nostra història potser podem crear el nostre propi mapa, potser podem crear la nostra pròpia geografia, la nostra pròpia cartografia i realment marcar amb la nostra brúixola la direcció del nostre futur. Com que no tenim estat, no tenim història. Si tenim història, jo estic convençut que és el primer pas fonamental per realment saber on volem anar i jo penso que amb una història pròpia volem anar amb un estat propi. Avui vosaltres mateixos deixareu d'una punyetera vegada de ser espectadors o oïdors. M'han dit que, tots us sona, hi ha algú que diu que en Colom va sortir de Pals, us sona, oi? Hi ha un que diu que el Quixot va ser escrit en català. Ara s'han acabat les rumorologies, s'han acabat les enraonies i el manditxo, s'ha acabat. I vosaltres quan sortiu d'aquí espero que pugueu dir no és que hi ha algú que diu, no és que m'han dit, sinó que vosaltres haureu incorporat tota la documentació que us aportaré en el vostre organisme i encara que vulgueu ja no us ho podreu treure de sobre. Amb això sí que s'assembla molt la història
la virginitat, un cop l'has perduda, no la recuperes mai. Ho pots camuflar, pots fer veure que no l'has perduda, però un cop ha passat s'ha acabat la broma. Doncs amb això igual, un cop hàgim recuperat la nostra història, s'ha acabat la broma. Jo penso que la gran collonada s'ha acabat d'una vegada i ara vosaltres formareu part d'aquesta nostra memòria col·lectiva, d'aquesta memòria que han volgut esborrar, però que n'hem salvat alguns fragments i això ens permet suposar on érem. Primer, també diuen que no hi ha censura, que la censura és una arma que utilitzo jo per explicar la història com la vull explicar. Bé, rapidíssimament entrem al segle XVI amb 4 dades molt ràpides sobre la censura. Els que sou allà darrere no ho veieu gaire bé, jo ja miraré de dir-ho amb prou contundència de veu. Per exemple, algunes dades importants. Quan dic algunes, vull dir algunes, perquè sobre la censura faig una conferència com aquesta de 3 hores, però aquí ho resumirem en 10 minuts. Per tant, tingueu una mica de paciència, però fixeu-vos bé si tenim censura o no hi ha censura. Això tot està extret de llibres oficials que parlen sobre censura. El 1501 hi ha el decreto encíclica de la impremta del papa Alexandre VI. Com que el papa Alexandre VI és un Borja, això ha fet que a tot el món culte del moment i els investigadors competents diguessin que fixeu-vos que són dolents els catalans, que són els que van inventar la censura. Fem el que fem, rebrem. El 1502 hi ha la pragmàtica dels Reis Catòlics sobre el control de les impremtes i l'estampació de llibres. Que això jo parteixo d'aquí per explicar la censura a l'època moderna, perquè ja us he dit que la censura existeix a la Grècia clàssica, a l'Egipci faraònic, a la Roma imperial, existeix amb el mateix discurs. El 1515 el papa Lleó X fa una disposició suprema sobre la impressió de llibres. Quins llibres es poden imprimir i quines llicències s'han de concedir a fi de portar a terme la impressió. El 1524 Climent VII proclama la Bulla Cena Domini contra els llibres de Luter. O sigui, surt un pensador que no defensa estrictament els postulats de l'Església i l'Església immediatament ja ataca els llibres del senyor Luter. El 1527 hi ha una cèdula de Carles I que prohibeix que es venguin o imprimeixin les relacions que en Cortés va enviar de les Índies. O sigui que hi ha un senyor que s'explica la història que ha fet de la conquesta d'unes terres d'Amèrica, arriben aquí i es confisquen immediatament. El 28 al 36 hi ha els concilis de Bruges, els de París, Canterbury i Colònia, on s'hi proclama la prohibició de tot llibre, paper, gravat, etc., que no hagi estat revisat per les autoritats competents. O sigui que no és com ara, que nosaltres agafem qualsevol escrit i anem a la fotocopiadora del costat o toquem el botó de l'impressora. No! Has d'anar amb una impremta a editar-ho, i les impremtes estan controlades pel poder reial. I aleshores, si el senyor que va amb el llibre no té la llicència prèvia d'impressió, l'editor no t'ho pot editar. Per tant, hi ha un control sobre l'impremta. El 1540, un nou edicte de Carles V contra les publicacions de Luther, Wycliffe, Huss i Melanchthon, etc. Perquè com més gent pensava diferent, més llibres s'havien de recollir. El 1540 també hi ha el primer índex expurgatori de llibres. O sigui, arriba un moment que els llibres que s'han d'expurgar són tants que en fan un índex, i aquest índex el reparteixen a totes les autoritats competents perquè sàpiguen quins llibres s'han d'expurgar, que no pots llegir, oi? El 1543 hi ha l'índex Librorum Hereticorum, publicat pels teòlegs de la Sorbona de París, que cada ciutat vol tenir el seu índex. I abans fas un club o un partit polític, aleshores havies de tenir el teu índex per estar a la moda. El 48 i el 49 hi ha l'índex de llibres prohibits de Venècia i de Colònia. I el 56 hi ha les lleis claus sobre les quals es regirà tot el control ideològic, tot el control d'impremta i tot el control de pensament dels segles XVI, XVII, XVIII, XIX i XX, perquè encara la censura va ser abolida a finals del segle XX, la censura oficial. Per exemple, el 21 de setembre, una reial cèdula de Felip I II de Castella que prohibeix, entre d'altres matèries, la impressió de llibres que tracten d'Amèrica. Qui diu, doncs, que els llibres que tracten d'Amèrica no estan adulterats. Ho són per raó de la reial cèdula de Felip I. Qualsevol cosa d'Amèrica ha de ser supervisada, segrestada, recollida, supervisada, reelaborada i potser impresa. El 9 d'octubre, també del 56, una nova reial cèdula per la qual s'ordenen els oficials reials dels ports americans que reconeguin els llibres que arriben en els vaixells i que recullin els que es troben a les llistes dels índexs de la Santa Inquisició. Doncs ja us podeu imaginar, uns ports d'Amèrica gairebé com les duanes